no? Que és un joc per a disfrutar no només en família, sinó en gent jove, en gent gran, en, jo crec que gent de tot tipus, i que ens ajudarà també a descobrir el patrimoni que tenim en posta i que sobretot disfrutar moltíssim i passar-te-ho bé també en aquest joc. Va pel canal, pel mercat, passa per les cases modernistes i acaba el pont penjant d'Amposta. I s'explica pues, la cultura i els indrets i monuments que hi ha a Amposta a través d'un fil conductor. Aquest fil conductor està basat en un crim o un misteri que va passar aquí a Amposta fa uns quants anys i que va ser real, no?